L'encesa de llums del pòrtic marca, com és tradició, el tret de sortida a la Fèria d'Abril de Catalunya. La inauguració d'aquest any ha anat acompanyada d'una exhibició castellera dels Minyons de Terrassa i de l'espectacle del cantautor José Anillo. Així, la Federació d'Entitats Culturals Andaluses de Catalunya vol homenatjar els castells i també el flamenc per haver obtingut el reconeixement com a Patrimoni Immaterial de la Humanitat de la UNESCO. Aquest any la fèria té un pressupost de 800.000 euros, un 20% menys que l'any passat després de la retallada en les subvencions públiques que rep. És la tradicional encesa ahir a la nit de la portalada de la Fèria d'Abril. Aquest any n'és la 40a edició i es vol retre un homenatge al flamenc i als castells, com símbols de la diversitat cultural del país. I més després que hagin estat declarats Patrimoni Cultural Immaterial de la Humanitat per la UNESCO. L'organització de la fèria també s'ha proposat recuperar l'esperit andalús, però també té altres reptes, sobretot de butxaca. Aquesta edició compta amb menys pressupost i també hi ha la nova llei antitabac damunt la taula. Avui és realment el primer dia de la fèria i pot servir per prendre el pols d'aquest any. Aquestes són excepcions dins de la Fèria d'Abril d'aquest any, que ha reduït les parades llatinoamericanes. En la celebració de la 40a edició, la fèria vol tornar als orígens i celebrar que el flamenc és patrimoni de la humanitat. Eso, que sea de Andalucía, que está en una feria de Andalucía. Aquí hay que bailar sevillana. Y si no se sabe, pues se imita, por lo menos. A bailar, a cantar, y aquí somos todos amigos. Y aquí el que venga bien recibido. I la crisi també s'ha notat aquí a la fira, ja que aquest any el seu pressupost s'ha reduït en un 20%. Això sí, els assistents asseguren que ara toca divertir-se i oblidar-se dels problemes econòmics. Tenemos para venir a comer unos pescaditos fritos hoy y un rebujito. Pasa que cuando llega esta fecha, pues hace un esfuerzo. Tiene que haber para divertirse también. Si no, los demás, ¿de qué comerían? La gente de la feria, ¿qué comerían? Però tot i rebre menys subvencions, han augmentat el nombre de casetes que enguany ja en són 70. Els qui sí sembla que ho estan notant són els que venen a treballar. Ayer estuvo muy flojo, porque vino la gente, yo creo que vino la poca gente que vino a ver. Y dentro de lo que cabe, pues van viniendo y van consumiendo algo. Poco, pero van consumiendo. I n'hi ha altres que també notaran els canvis. Amb la nova llei antitabac tampoc es pot fumar a dins de les casetes.